moment, vegem si la trobo. Nou gel Neutrobalance amb hidrocrema. No, no ha vingut. Encara no ha arribat. Ja se n'ha anat. Com més intensa és la teva vida diària, més hidratació et demana la pell. Com més cura tinguis de tu mateixa, més apreciaràs la hidratació d'NB. Nou gel NB amb hidrocrema. Equilibri natural a la teva pell. Escucha, amigo, esto es solo publicidad. O sea, no me hagas caso. ¿No sabes que nos pagan para que hagamos publicidad de Trina? ¿Y qué quieres que diga? Hazme caso y bebe Trina. ¡Qué tontería! Di que es refrescante, que es natural. ¿Cuánto nos pagan? ¡Ajá! Escucha, amigo, Trina es súper natural, súper refrescante, súper auténtico. Bebe Trina, amigo. Més taques difícils a la primera. Nou Skip Acción Total. Elimina més taques difícils a la primera. Tònica Schweppes, desperta el teu cantó. A la meva àvia no li agrada, però mira, tampoc li agrada que les noies portin pantalons. Nissan Micrabit. O ara o mai. Dice que ahora ver Canal Plus en casa es más fácil que nunca. Dice que basta con marcar este número de teléfono y que uno de nuestros técnicos irá a instalárselo gratuitamente a su casa. ¿Ve qué fácil? Dese prisa, esta oferta no dura eternamente. Canal Plus. Se lo ponemos en casa. Una Schweppes llimona? Una Schweppes llimona. És l'última. Vinga, home, dona. Ni parlar-ne. Ho fem a la sort? He guanyat. Gràcies. Schweppes Llimona. Desperta el teu cantó. Y ahora, si tiene una antena parabólica individual como esta, también le llevamos a casa Canal Satélite. Y si no la tiene, le regalamos este vale descuento para que le instale y se abone. Tu que saps com molesta el mal de cap? Has provat mai Strong Compost? És efervescent i serveix perquè el teu dolor no et sigui un mal de cap. No n'administreu en cas d'úlcera gastroduodenal ni d'insuficiència hepàtica. Vegeu-ne la composició. Strong Compost, de Bayer. Te n'adones que tot el que és divertit ho prohibeixen? Parlar de trucades! Teta cul, teta ticada! Cridar moltíssim! Embrutar-se! Saltar al llit! Però ara hi ha una cosa divertida que ningú no ens prohibirà. Veure la nova Pepsi Boom! Bogeries! Està sonant Pepsi Boom! Sense cafeïna. Presentem el nou Dodotis pels qui més es mouen. Hola, amiguets! Oblideu-vos dels escapaments. El meu nucli interior absorbeix de meravella. Amb les meves noves barreres el pipí no s'escapa. I el meu superajustament és molt còmode. Nou Dodotis amb triple acció antiescapaments i mou-te, baby! Kimochi és natural. Kimochi és lliure. És original. Kimochi és dona. Ànima de dona. Eau de toilet Kimochi. Ànima de dona. Han nascut orgànics. L'únic xampú amb glucasil. L'aliment natural amb què el teu propi cos nodreix l'arrel dels cabells.
Orgànics amb Glucasil els dona força, cos, vida nova i els deixa radiants, plens de salut i de bellesa. Orgànics, el primer xampú amb Glucasil que nodreix l'arrel. En el restaurante del monasterio sirvieron 1.600 cubiertos, 1.150 en el Sírvase usted mismo y 278 en el Cisneros. Pel règim franquista, Montserrat era una obsessió. Sabíem, per exemple, que els telèfons estaven intervinguts. La revenja contra Escarrer es va allargar fins al seu enterrament i funeral el 1968. A Catalunya, més de 300 intel·lectuals i artistes es van tancar durant 3 dies a Montserrat. Classificació ACR. Activitats contra el règim. La nit de dimecres a TV3. Al pasar por el camarín y fijarse en el cirio, observó que estaba al revés, de forma que la bandera española no fuese visible. Charles, jura'm que no permetràs mai que m'enviïn al convent. Tu seràs la muller d'un duc? O d'un príncep? No de Crist. La puta del rei. Majestat, permeteu-me que us presenti la meva nova nora, la comtessa de Berua. Era feliç a la cort. El rei està malalt. Nosaltres som dones. Mandrils! Fins que la va desitjar. No som gaire importants. Hi ha un rei. Qui et penses que ets tu? Estimo el vostre fill. I això no és bo pel país. Res se li pot negar. No ets amb el rei? El seu cos seria propietat del rei. Arribaré. Però mai obtindria el seu amor. He complert amb la meva obligació i servit al rei. La puta del rei. La gran pel·lícula de dimecres a la nit a TV3. Sóc la puta del rei i en això m'has convertit!